L'atur registrat al Vallès Oriental ha disminuït aquest mes de gener en 223 persones. En total, a la comarca, ara hi ha registrades 25.354 persones desocupades, un 0,87% menys que el desembre. La xifra representa 3.441 aturats menys que el mateix període de l'any passat. Les xifres positives del Vallès Oriental contrasten amb les de Catalunya, on el nombre d'aturats ha augmentat un 0,60%, 3.428 persones més que el mes anterior. En total, a Catalunya, ara hi ha 577.000 persones desocupades.